de veure amb tanta afluència de gent. I avui som aquí, com ja sabeu, per parlar del fet trans, de la realitat trans. I per fer-ho, en el que hem establert com una mena de diàleg entre les diferents persones que hi ha a la taula, doncs avui ens acompanyen per una banda la Maricruz Sant, que és metgessa de família, i l'Alicia Márquez, que és infermera del Servei d'Atenció a la Diversitat Sexual i la Transsexualitat de Lleida, el Servei Trànsit, que està al cap de Rambla Ferran des de setembre de 2019. I les tenim a les dues. I a l'altre costat tinc el Gorka López i la Xella Quesada, són militants activistes de l'associació Colors de Ponent. Amb totes quatre posarem sobre la taula diferents qüestions relacionades amb el fet trans. Les hem volgut posar, ara no us veu el cartell, abans es veia. Hem organitzat una mica aquesta taula al voltant de tres temes centrals. Per una banda, la despatologització del fet trans, per una altra, el model d'atenció a la salut a les persones trans i, en tercer lloc, la infància trans. Per què fem aquesta taula o per què parlem d'aquesta qüestió i ho fem en aquest moment? Doncs mireu, no sé si ho sabeu, però a Catalunya, a l'octubre de 2014 es va aprovar una llei per part del Parlament de Catalunya al voltant de la diversitat sexual i de gènere i per combatre la homofòbia, transfòbia, la LGTBI-fòbia en general. Al marge d'aquesta llei, que és llei catalana, en aquests moments, ja fa pràcticament 3 anys que s'està intentant aprovar una llei trans en el marc del Congrés de Diputats espanyol. El primer projecte que es va fer fa 3 anys era un projecte molt ambiciós, es va treballar amb les entitats i aquell projecte ha anat perdent pistonada, per dir-ho d'alguna manera, perquè no tots els grups polítics que estan a govern, parlo específicament del Partit Socialista, li han donat el reconeixement i el suport que calia. La realitat és que la proposta que ha d'acabar aprovant-se, el tràmit ja està iniciat, si la llei trans tenia una trentena de pàgines, s'ha quedat en 3 la part trans dins d'una llei LGTBI. I per tant, davant d'aquesta situació, davant del discurs del feminisme transfòbic, feminisme per dir-ho d'alguna manera, perquè si és transfòbic, personalment crec que no és feminisme, doncs cal posar sobre la taula, visibilitzar la realitat de les persones trans, conèixer, saber de què estem parlant i a partir d'aquí plantejar diferents qüestions. Començarem pel tema de la despatologització trans, una demanda que és recurrent. Potser m'has fet una mica d'introducció, però després introduir els temes. Mireu, per entendre per què es parla de despatologització, cal saber també que el fet trans o la transsexualitat parteix d'un punt que no ens agradaria i és que està patologitzada. L'any 1990, quan es despatologitza l'homosexualitat, el mateix dia que es despatologitza l'homosexualitat, entra al manual de diagnòstic que es fa servir en l'àmbit de la psiquiatria, de l'Associació Americana de Psiquiatria, doncs entra la transsexualitat. El moviment per la despatologització de la transsexualitat ha estat recurrent des de llavors, estem parlant des de 1990, hi ha hagut diferents espentes que sobretot han tingut a veure en les revisions d'aquest manual que s'utilitza per fer els diagnòstics psiquiàtrics. Penseu que aquest manual s'utilitza a nivell mundial, s'utilitza des de l'àmbit de la psiquiatria però també des de la psicologia i sí que en les diferents revisions la denominació ha anat canviant, ha anat evolucionant, però no s'ha acabat de despatologitzar mai en aquest
això evidentment té implicacions diagnòstiques molt clares i la implicació és que se la mira com una malaltia mental. En la darrera revisió que es va fer ja fa uns anys, actualment ja la veiem al DSM-5, l'edició cinquena d'aquest manual, el concepte que s'introduïa, és a dir, us he dit que ha anat canviant al llarg del temps, era el de disfòria de gènere. I comencem ara amb el tema, amb el diàleg. Què és la disfòria de gènere, com la definiríeu i qui la pateix? Qui vol començar? Sí? Això vosaltres? Sí, sí? Bé, doncs a veure, la disfòria, en paraules fàcils d'entendre, seria un desconfort molt important en veure la identitat que tu sents amb el cos que la natura t'ha otorgat, que ens entenem. Clar, això ho veu el DSM-5, ho veu com si fos un trastorn, quan no és un trastorn, és una condició. Una persona trans neix amb la seva identitat, el cos que té és el que li ha tocat per naturalesa. Un cos perfecte, en principi, la malaltia és un cos perfecte de persona trans. Probablement, si la societat fos d'una altra manera, cap persona trans sentiria que el seu cos no li correspon o alguna cosa així. Llavors aquí s'agafen amb aquest desconfort per dir que això és un trastorn psiquiàtric, però no és així. No sé com explicar-ho més fàcilment, però és que aquest és el tema. Han tret, com diu la Sandra, han tret del DSM-4, de l'anterior, l'homosexualitat, fiquen la transsexualitat, després la volen rebaixar una miqueteta, i diuen, bé, doncs que té disfòria. La disfòria en realitat és un trastorn emocional, de dir que em trobo tan malament que tinc aquesta disconfort. Hem d'intentar lluitar per treure tots aquestes etiquetes perquè no s'actuen amb la realitat. Bé, bona tarda. Jo crec que quan parlem de disfòria de gènere és important de contextualitzar una mica en quin moment va sorgir aquest terme i aquesta terminologia al voltant de la qual ara definim allò que és la disfòria. El terme disfòria, com bé ha comentat la companya, va sorgir en un moment en què òbviament el fet trans estava completament patologitzat, en què s'entenia que era una malaltia mental, un desordre en què la percepció que tenies de tu mateix no coincidiria amb allò que t'esperava. Llavors, en aquell moment va sorgir el terme disfòria, que podríem dir d'alguna manera que és un terme absolutament bricològic, vull dir, un terme que en el seu dia es feia servir només en el camp de la medicina. En tot cas, és un terme que jo trobo que és interessant veure com ha anat evolucionant i com l'entenem avui dia, sobretot les persones trans. I llavors, el terme disfòria avui dia, com el fem servir les persones trans, és més aviat per això, per definir el malestar social, jo diria, perquè el més important de la disfòria és que té un component social i que és la societat que et fa d'alguna manera sentir amb aquesta disfòria i no pas tant, diguem-ne, tu com a persona. Llavors, fem servir per a definir aquest malestar. Aquest malestar pot ser, bé podria ser emocional, bé podria ser físic, també, que és molt comú definir-ho així, i crec que també és important de comentar que és un malestar que no només senten les persones trans, i al contrari, no totes les persones trans poden tindre aquesta disfòria, les disfòries poden ser de molts tipus. Llavors, crec que és com important retrocedir a veure d'on va sorgir aquest terme i com ha anat evolucionant fins avui dia. No sé si vols afegir res.
Per mi, l'inici de tot aquest discurs de la disfòria recau amb la importància que li donem al gènere, a nivell social, a nivell cultural. El gènere és un marc teòric on se suposa que les persones han d'encaixar. I tot això ve de quan naixem, com bé deia la Cuca, quan naixem en funció dels genitals físics que tenim, ens atorguen un gènere. I la importància de tota la disfòria, tot el que vindrà després, es genera aquí, o sigui, la importància que se li dona. Si aquest marc teòric fos una mica més flexible, per una banda, o si quan una persona naix no se li posés a sobre amb una etiqueta tan forta com el gènere té molta càrrega. No acabaríem després tenint disfòria ningú acabaria transitant. Per què? Perquè el gènere és això, és una cosa gravada a foc jo diria que des de molt abans de néixer. Aquí tenim a la sala llevadores, només una, Ivona, que ens pot dir de les primeres coses que li passen a una persona quan està gestant, el primer que li pregunten és si porta un nen o una nena. I en funció d'això s'inicia tot un mecanisme es pensa una vida, es traça una línia d'aquella persona en funció del gènere que se li atorgui, no dels genitals que té. Els genitals van en funció amb el gènere que se li posa. I això, la importància del gènere fa que la gent arribi a un punt que estiguem descontents amb el nostre gènere, que són aquest marc cultural superrígid que ens fa sentir malament. Si nosaltres no tenim cap problema amb el nostre cos, si tenim disfòria, sembla que haguem d'estar descontents amb el nostre cos. Hi ha persones que ja estan, però hi ha persones trans que estan descontentes, com deia la Isha, persones trans que no estan conformes amb el seu cos, però hi ha persones cis que no estan conformes amb el seu cos. O sigui, això no és exclusiu de les persones trans. És una cosa que va molt més enllà. Si no hi hagués tot aquest marc superrígid, no tindríem aquest problema. Nosaltres no tenim cap problema, tenim coses fantàstiques, estupendes, com podeu veure, i ja estem la mar de bé, la mar de feliços amb els nostres cossos. El que no ens agrada, ho canviem. Igual les persones trans que les persones cis. O no feu dieta, o no aneu al gimnàs, o no feu 50.000, us poseu 50.000 exercicis que us fan més prims, o més estupendes, o més fantàstics. Això és una cosa una mica no és exclusiva de les persones trans. Però el que us dic, per mi, l'error és aquest, és crear un concepte tan rígid i tan important com el gènere, que al final ens oprimeix, ens marca i no ens deixa sortir d'aquestes directrius. Això provoca descontент. Jo volia dir una altra cosa. Al fil del que deia el Gorka, sí que és veritat que aquest binarisme que hi ha social, que o ets rosa o ets blau, no pots fluir d'un costat a l'altre, no t'està permès estar en aquesta línia, has d'estar o en un costat o en un altre, la societat ho marca així, i això és el que genera que les persones que no se senten en aquests dos pols tinguin aquest disconfort o aquesta angoixa fins i tot, que és el que al final s'acaba patologitzant. L'angoixa que genera el fet de no encaixar en un dels dos patrons. Jo crec que s'han dit coses interessants en aquest punt. La reflexió al voltant del gènere realment és una estructura que està molt a l'arrel de com està organitzada l'estructura social i econòmica de la nostra societat i com ens condiciona. I després hi ha una altra qüestió, és a dir, la Ixella parlava de, quan explicava el concepte de disfòria, parlava d'aquest malestar social. És a dir, si no hi hagués aquest condicionant tan potent que és el del gènere, que fes que quan un no se situa una banda o una altra, necessiti trobar quin és el seu espai, es parlava de malestar
malestar social, però la reflexió també és qui té el malestar i per què, no? I potser donar-li un tomb i ficar el foco, la mirada, en la societat, perquè si les persones trans, evidentment, no estiguessin tan condicionades per aquesta qüestió de gènere, per una banda, i no rebessin la pressió social que reben, doncs segurament ho veurien d'una altra manera, no? I al final és, vull dir, el problema és més una qüestió social de la societat que no pas de la pròpia persona. Arran d'això us vull preguntar, tenint en compte que el problema és a fora, quina és la situació actual de les persones trans a l'estat espanyol i com creieu que són considerades en aquest marc a nivell de l'estat espanyol? Bé, quan parlem de la consideració de les persones trans dins d'un estat, doncs tindrem que també una mica a la legislació vigent com per entendre en quin context ens trobem. El marc espanyol, diguem-ne, actualment, la legislació per la qual es regeix les persones trans, és a dir, quan tu vas fer un trànsit i vols veure la teva identitat d'alguna manera reconeguda legalment, doncs és obvi que el pas principal no és l'únic, però el pas principal és sobretot fer el canvi de DNI, que és un trencacaps per a moltes persones trans i comporta tota una sèrie de problemàtiques burocràtiques que no hauria de dir-ho a ningú. Llavors, aquest procés està regulat actualment per la llei 3/2017 de rectificació del sexo registral, com li diuen, i és obvi que és una llei patologitzant. Per què és patologitzant? Doncs perquè legalment, avui dia les persones trans encara ens hem d'hormonar obligatòriament durant 2 anys per poder veure reconeguda aquesta identitat a ulls de l'Estat i a més, doncs, òbviament hem d'aconseguir un diagnòstic de disfòria de gènere, doncs, que diu que nosaltres estem malites del cap i que necessitem d'alguna manera aquest canvi registrat. Aquesta legislació a nivell espanyol, a nivell català, òbviament, després en parlarem, però una cosa és una mica diferent. En tot cas, vulguem o no vulguem, el marc en regeix l'espanyol i per tant la majoria de problemàtiques que ens trobem a nivell burocràtic es veuen sobretot al marc legislatiu espanyol. Bé, perquè us feu a la idea d'una mica de la importància de poder canviar la llei. He volgut trucar precisament amb una usuària de 69 anys que vaig atendre al febrer, encara no era de Galícia. Aquesta dona, una dona ja amb una edat, que ha viscut tota la seva vida com a dona, que no s'ha pogut hormonar perquè a l'època que ella se'n va donar de joveneta que era una dona, doncs no hi havia, tal com estava el país, no es podia ni sortir de cap armari ni hormonar-se, d'acord? Però que ha viscut com una dona tota la vida i jo quan va entrar a la consulta entrava una senyora supermona, superlita, una senyora, ningú dubtaria que era una dona, perquè és que era una dona, però és que... I me va dir, vinc perquè m'han dit que me pots ajudar, m'agradaria morir-me amb el meu nom sentit al DNI. No s'ha de morir ahir, evidentment, però bueno, volia que escolta que m'està explicant la seva vida i clar, jo li vaig fer un informe i li vaig dir, mira, la llei diu que jo he de fer un informe, a sobre me'l demanen per separat, un que fiqui que tens disfòria de gènere, dic jo, no te ve que tinguis cap disfòria de res. Una dona que porta molts anys vivint la seva identitat, que ha sigut feliç, bé, d'acord, i que no s'ha hormonat perquè, bueno, s'ha anat depilant, d'acord, i ha pogut viure bé la seva vida. Li vaig dir, la llei me demana que faci un informe dient que fa 2 anys que t'hormones, dic, lògicament, amb 70 anys no t'estàs hormonant perquè ningú tenim hormones ja, i a més a més que tens disfòria de gènere. Jo ho vaig trobar tan absurd, us ho dic de veritat, tan absurd, que li vaig dir, jo faré l'informe. El vaig fer el més light que vaig poder, però ficant
les parauletes màgiques que demana la llei. I vaig demanar que li canviessin el nom i el sexe. I vaig dir, aquesta dona no s'està hormonant actualment, lògicament perquè té aquesta edat. I ja no li s'ha sabut res més. He volgut trucar-la avui per saber com va acabar la cosa. Li van canviar el nom però no li van canviar el sexe al DNI. I, clar, per què? Perquè no s'havia operat. Què és? Si tu tens la possibilitat de viure tota la teva vida en els teus genitals de sèrie, els que te va donar la teva natura, i estàs bé, i t'acceptes, i ets feliç, i t'adaptes, i ets capaç, a part de viure tota la teva vida com a dona, sense hormonar-te, sense... D'acord? Ole, tu, no te mereixen tenir el teu DNI amb el nom sentit i amb el sexe sentit, amb gènere sentit. No sé, la llei ha de fer-se molt més flexible perquè hem de poder encabir tota la població. No pot ser que hi haurà persones trans que sentiran disfòria en algun moment, com deien l'Aixella o la Borja. Doncs pot ser sí, segurament. No, segur que és per culpa de la societat, de la mirada de la societat. Però bueno, lògicament haver de ficar en un informe que penses que aquesta persona té o ha tingut disfòria de gènere per poder entrar amb calçador a el que diu la llei és molt dramàtic, molt injust i jo, des de la meva part, penso que hem de fer possible per canviar-la, per flexibilitzar-la, per què no? I de la mateixa manera, infants, que tampoc puc ficar els informes que s'estan hormonant perquè no els hi toca hormonar-se perquè tenen 8 anys. Però potser porten vivint amb la seva identitat des que tenien 3 i van començar a dir que soc una nena, que soc una nena, que soc una nena. I amb 8 anys els seus pares diuen, no, que s'ha acabat, anem a ficar el nom. També, dificultats. Com has de ficar? Que té disfòria, si no té cap disfòria, està feliç de la vida, que té 8 anys, vivint la seva infància amb una alegria que te mueres. I no s'està hormonant, ni li tocarà encara fins que tingui la pubertat. Perquè us feu la idea. Un parell d'exemples. Bé, no estava el guió, però ja que ha sortit el tema, aquí sí que us voldria demanar i, bueno, mateu-me si de cas quan acabem, perquè no estàvem previst, no? Però sí que ha sortit la qüestió aquesta de les dificultats per fer el canvi de nom al DNI, és a dir, què implica per una persona trans, molt breument, què implica per una persona el no poder tenir el DNI amb la seva identitat, amb el seu gènere sentit. És a dir, quines implicacions té més enllà de... Quina cara. A veure, com ho fem, això? Què implica, doncs, un xou? És un xou, francament. Si per qualsevol circumstància de la vida quotidiana és un cachondeo. O sigui, has d'estar permanentment donant explicacions, has d'estar permanentment bevent la teua identitat, el teu ser qüestionat, has d'explicar i justificat 50.000 coses en 50.000 llocs, des de, no sé, tot el que et demanin el DNI, tot el que t'hagis d'identificar, no sé, a tot, al metge, quan vas a buscar feina, si tu tens un aspecte i un nom al DNI o un nom al currículum i un altre nom al títol de català que vas fer fa 10 anys, tot això és un xou, tot això demana justificació i això fa que caiguis dels processos laborals a la primera de canvi, a la primera crida. Després ja entrarem si són vàlids o no són vàlids, si tenim aptituds o no tenim aptituds per fer la feina. Però una cosa tan bàsica, tan quotidiana com el sustento de qualsevol persona fa que això, que hagis de justificar, que hagis de dir vas a comprar un cotxe, has d'anar a fer l'assegurança, qualsevol cosa de la vida quotidiana que us pugueu imaginar, doncs a tot arreu es veu qüestionat la nostra identitat, el nostre ser, la cosa més bàsica. I hem de donar explicacions. I això és una cosa molt forta, que igual una persona cisgènere no viurà mai aquest procés, nosaltres sí que el vivim. I el vivim perquè, sobretot en aquest moment, que tenim un aspecte d'una manera i tenim una documentació de l'altra.
aquest és el moment més vulnerable d'una persona trans, a tots els nivells. Ja us explico alguna cosa tan quotidiana com el tema dels esports, el tema dels gimnasos, no ho sé, a tot el que us podeu imaginar. Els canvis són difícils i sobretot els fa difícils aquesta societat que permanentment ens qüestiona, permanentment ens jutja, permanentment ens demana explicacions sobre qui som i què fem. Bé, en veritat podria afegir tantes coses perquè hi ha tantes problemàtiques que ens trobem en el dia a dia per això que són innumerables, incomptables. En tot cas, se me n'ocorreixen algunes, però tampoc. Vull dir, són problemàtiques que jo crec que tractarem més endavant, sobretot en l'àmbit de la salut. I això, però simplement per la reflexió de penseu en quantes coses en el vostre dia a dia feu servir el DNI, quants cops heu d'ensenyar-lo i fer-lo servir i què us suposaria a nivell personal i a nivell mental el fet d'haver d'estar contínuament donant explicacions i d'alguna manera validant la teva pròpia existència cada cop que ensenyes una cosa tan ridícula com un carnet. Llavors, simplement fer aquesta reflexió perquè sí que és cert que hi ha problemes com molt que trobo molt greus, però crec que els tractarem més endavant, per tant, això. El tema laboral és un gran aspecte, com no, perquè, òbviament, esdevé d'alguna manera un estigma a l'hora de cercar feina, el fet que la teva expressió, la teva identitat no correspongui amb allò que posa al DNI i, per tant, en el sistema en què vivim en què sobreviure és sinònim de tindre feina i de tindre un sou, això és una problemàtica important. Bé, si us sembla, ara entrem pròpiament en l'àmbit de la salut. Heu estat comentant la problemàtica que hi ha a nivell estatal amb el reconeixement del nom i del gènere civil a la documentació oficial. A Catalunya, a l'inici del comentat, hi ha una legislació pròpia en matèria LGTBI. D'altres comunitats autònomes també tenen lleis que s'han clonat pràcticament de la llei catalana, perquè va ser la primera. I aquí el que us voldria preguntar és, tenint en compte aquesta llei catalana, quines mesures contempla la llei en l'àmbit de la salut i quin és el model d'atenció a la salut per a persones trans que s'aplica o que es pretén aplicar des del servei trànsit. Si us veurà una miqueta més, anirem comentant cada un dels punts. A Lleida tenim un equip que atén la consulta de trànsit. Va començar la doctora Sant fa un parell d'anys, ella sola, antes del libro, i a partir d'aquí la cosa es va anar fent gran, aquesta consulta, i cada vegada vam haver de necessitar més personal de diferents disciplines, i ara som un equip de 6-7 persones. La Maria ens ajuda i la Tere ens ajuden, però físicament al cap de la Roda de Ferran, que fem consultes, la doctora Aiclusà, el Josep Maria Marsol com a treballador social, la Judit Camarí com a administrativa, que fa totes les gestions, les agències, etc. I jo, com a infermer. Però penseu que alliberades un dia a la setmana estem l'Alicia i jo. El Josep Maria i la Judit, de moment, no estan alliberats, vull dir que ells ens ajuden entremig de tota la seva feina. Això vull deixar palès perquè recentment hem començat a fer reunions online amb els altres trànsits de la resta de Catalunya i sent la segona unitat trànsit que es va muntar, som els pitjor dotats de tota Catalunya. Terrible, de veritat. Estem en ello, de protestar i mirant els nostres representants de direcció d'atenció primària a una reunió per salut a veure si això es pot resoldre, perquè hi ha unitats trànsit a Manresa, Terrassa, Girona, Reus, que tenen
previas que la gent no té psicòlegs, sexòlegs, no sé què. I nosaltres estem fins a un poquet que me va començar a ajudar l'Alícia, jo sola i no sé. I a ella sempre ens passa això. I ara potser haurem de estar entre tothom una mica. No, hi ha unes llistes d'espera que es van dilatant en el temps, perquè clar, estem donant per gener. Exacte, per després de festes, no? I no és una consulta a l'uso de vinc, te resol un problema de salut, perquè això no és un problema de salut, no? És una altra cosa. És dir, no. Llavors necessites un temps, necessites un feedback amb les persones amb les que tens el contacte, no? Que necessites que tinguis el teu espai, un espai que sigui més privat, que tinguis més acollidor, que tinguis el teu temps per poder destinar a aquestes persones, no? Perquè sovint venen per això, amb unes motxilles emocionals molt bèsties i que necessiten aquest espai. Nosaltres, la nostra feina també és acollir-los. Sí, és la primera feina. És la primera. Us he ficat el contacte amb nosaltres és a través del correu electrònic, perquè com que només estem un dia a la setmana i alguns dimecres anem de matí i alguns dimecres anem de tarda, en funció de la gent que tenim, I la disponibilitat. de la disponibilitat, no? És que nostra dels usuaris. Normalment amb menors sempre intentem fer-ho a la tarda perquè si no perden a escola, al matí, etc. I ens hem del tema de fum. Aquest és el model. Sobretot que és el que ha de quedar molt clar, vull dir que el que és el model d'atenció dintre de l'àmbit de la salut és un model integral, inclusiu, no patologitzant, suposo que enteneu tot el que vol dir patologia, malaltia, no? És no veure aquesta persona que tenim davant com si tingués una malaltia perquè no la té. És que ser trans, igual que ser cis, és una condició del ser, d'acord? És un model que és respectuós amb l'autonomia de la persona que tenim davant. Vull dir, aquesta persona necessita que nosaltres li puguem resoldre dubtes que pugui tenir, informar-li, haurem de valorar què és el que ens demana, què és el que es pot fer, què és el que no es pot fer, d'acord? Per tant, és que qualsevol persona té dret a disposar de tota la informació possible, però en qualsevol altre àmbit. I per això se necessiten consultes trànsit, malauradament. Espero que d'aquí poquet temps o poquets anys no calguin les consultes trànsit i desapareguin per si soles perquè tots els metges i infermeres com a mínim de l'atenció primària hagin estat formats a la carrera, al MIR, a l'EIR, cosa que ara no passa. Una altra de les coses que el sistema sanitari públic ha de garantir és que no s'exigeix cap diagnòstic clínic, entre altres el de disfòria de gènere. No és una exigència. Em barallo molt perquè altres companys també ho fan a vegades companys pediatres, metges, endocrins, treballadors socials, ens deriven usuaris i ja han ficat a la història clínica transsexualitat, perquè hi ha un codi, igual que ficam una literatura de bunda, transsexualitat, però a la meva història clínica, per exemple, no he ficat cisexualitat. Doncs no és just que ningú hagi de ficar transsexualitat. D'acord? Això són coses que han d'anar arreglant i nosaltres des del sistema públic de salut hem de garantir tot això, perquè ho diu la llei. No ens ho inventem, ho diu la llei. Hem de tractar les persones amb la seva identitat de gènere sentida, amb el nom sentit, sempre que ens rebem com vols que m'adreci a tu, en quin pronom, i sobretot respectar la seva decisió de transitar. El trànsit és transitar, trànsit fem tots els humans, els humans, d'acord? Transitar és l'evolucionar durant la vida i el trànsit de gènere també. Hi ha qui transita i només de canviar-se el nom de pro, només de canviar-se l'aspecte entre pro, hi ha gent que necessitarà hormonar-se, hi ha gent que necessitarà operar-se, hi ha gent que no necessitarà res d'això. Llavors hem de poder respectar la decisió de cada persona. Llavors això que fan alguns països de no pots canviar-te el DNI o no pots fins que no t'hagis fet tota la retaïla de possibilitats medicoquirúrgiques,
què és? Això és, no sé, no és respecte a la persona. Vale? Pues... Bé, com a cartera de serveis de l'atenció a la salut de les persones trans dintre de l'àmbit del CatSalut, que és el nostre principal proveïdor de serveis sanitaris a Catalunya, està l'acompanyament i l'atenció des d'aquesta perspectiva biopsicosocial, és a dir, no només a nivell de tractaments farmacològics, sinó totes les dimensions, no? Des de farmacològica, la part psicològica, i després per això tenim els treballadors socials per atendre aquestes necessitats socials si necessiten. Acompanyament i atenció a les persones trans amb requeriments específics o vulnerabilitats, però com qualsevol altra persona. És a dir, si una persona trans és diabètica, tindrà la seva atenció per la seva diabetis o per la seva angoixa o per el seu psíquic. L'acompanyament i atenció als menors i al seu entorn familiar és molt important perquè quan un menor no només social, i això seria desitjable per tothom, sinó a primera instància del seu cercle més íntim, de la seva família, perquè seran els pilars una miqueteta que l'acompanyaran durant tot aquest procés. I això és molt important, poder fer aquesta atenció també de les famílies. Moltes vegades, perdoneu, tenen molta més por els pares i mares que els infants. Els infants, de fet, moltes vegades de petits ja diuen a la classe jo sóc aquesta persona i els altres pregunten 3 coses i ja està, afectador, minuto 1. Som els adults els que tenim un gran problema amb aquest tema per falta d'informació. La falta d'informació genera incertesa, genera por, la por genera atacs, o t'ignoro o t'ataco, i això només se pot resoldre amb informació. I és una altra de les parts que tenim obligació. Que seria aquesta formació i conscienciació als professionals de la salut, sobretot. I a la resta de la societat, evidentment. Això està dintre de la cartera de serveis del CatSalut, això per escrit. I una altra cosa que volíem especificar de persones trans amb més vulnerabilitats, penseu, persones trans que puguin tenir alguna altra vulnerabilitat, no? Doncs gent d'edat avançada, gent immigrada, gent que es troba en aquests moments a la presó, gent que es dedica al comerç del sexe, que són més vulnerables, gent que està sola, hi ha gent que està sola en la vida, no té recolzament ni apoyos ni... Doncs amb aquestes persones amb més esforç fem, no? Per això tenim l'equip ja integrat que sigui multidisciplinar per poder atendre tota aquesta diversitat. I ja està. Bé, una presentació extensa d'aquest trànsit. Ara que porteu 2 anys de rodatge, i això us ho pregunto a les dues bandes, en quins aspectes creieu que es podria millorar? En quins aspectes creieu que es podria millorar? L'atenció. El servei, en general. Bueno, alguna demanda ja heu fet, eh? Sí, se necessita a nivell de cobertures, directament. És a dir, tenir més dies, tenir més horari per poder atendre tot això. Penso que l'accés principal és a través de correu electrònic. Si només l'obrim un dia a la setmana, que és el dia que estem lliberades per fer trànsit, no ens dona la vida, només faríem que obrir correus. Llavors, què fem? Pues obrim el correu tota la setmana. Ella i jo, tothom. Perquè, clar, s'ha d'intentar donar respostes, no? Perquè sovint es generen incerteses o, ostres, ara m'han trucat del clínic, no ho sé. Coses que s'han de solucionar al moment, que no podem dir d'aquí una setmana ja te contestarem. L'ideal seria que hi hagués algun altre facultatiu, de medicina, de pediatria, de lo que vulgui, d'endocrinologia, algun altre facultatiu, metge, me refereixo a metgessa, per poder donar més suport. Podríem obrir més vegades la consulta. També, dotació de lloc, estem ben ubicats, no és la ciutat, però compartim la consulta amb els treballadors socials, amb la gestora de casos, la de residències,
consulta, truquen 40 vegades al telèfon, entren 40 vegades, ai, perdoneu, sí que avui és dimecres. Ja estem, clar, no tenim cartell de consulta trànsit, perquè a veure, això no ho ficarem, no? L'Alicia ha decidit que ficarà. Avui és dimecres, a la porta, perquè així ja tot el món digui, ja està. A veure si així ens en sortim. Bueno, tenim necessitats, sí. Sí, però seria ideal poder disposar d'un espai que si no estigués dintre d'un centre sanitari seria molt problema, no? Perquè al final, si el que volem és despatologitzar i tu fas anar a una persona a un hospital o a un centre d'atenció primària, doncs és que al final és una mica incongruent. A part ara tenim el Camp Remot, que és el programa informàtic de les històries clíniques amb un portàtil, ens fiquen, ens instal·len i ja està. Podem anar a qualsevol. Ja no estem en altres llocs. Tenim alguna idea, però... Jo també. Sí. Voleu comentar alguna cosa? Sou usuaris de trànsit? Sí, més aviat que els problemes específics del servei de trànsit a l'àrea de Lleida, que trobo que són ben importants, però volia també com aportar la perspectiva general de totes aquelles mancances que té el model actual d'atenció a la salut de les persones trans, no només a Lleida, sinó a nivell general. I és que bé, el model d'atenció a la salut de les persones trans pel qual el règim ara mateix a Catalunya és el que se n'extreu una mica de la llei 11/2014, que és la llei que comentava abans la Sandra, que s'havia aprovat, que per cert no és la primera. Hi ha d'altres comunitats autònomes que la van aprovar abans que nosaltres, encara que aquí ens agrada molt pensar que som pioneres en tot. Llavors, aquesta llei 11/2014, en el seu article 16, doncs, parla una mica de totes les mesures que s'haurien d'engegar en l'àmbit sanitari. I el problema ja d'entrada és que moltes d'aquestes mesures no s'estan implementant. És obvi que aquí tenim un gran avantatge, que és el servei de trànsit, que té aquesta visió despatologitzadora i que és ben important per a poder aportar un bon servei d'atenció a la salut de les persones trans en general, però aquesta mateixa llei, la llei 11/2014, parla d'incorporar el subjecte LGBTI en tots els àmbits de salut, cosa que no s'està fent. Parla d'adoptar protocols, cosa que no s'està fent. Parla de cercar estratègies per a combatre problemes de salut específics de les persones trans, cosa que si no és el servei de trànsit no s'està fent. Parla de mecanismes de participació de les entitats en polítiques de salut sexual, que m'expliquen on s'ha hecho eso, perquè aquí no s'està fent. Parla de, i això crec que és molt important, d'incentivar estudis i recerques sobre les polítiques sanitàries que s'haurien d'aplicar a les persones trans. No s'està fent. Òbviament, parla també de documentació administrativa, d'adaptar-la i òbviament, tot això ho exclou el servei de trànsit, com és obvi. I òbviament doncs, parla d'assegurar l'accés a les persones trans a tots els serveis de l'àmbit sanitari, cosa que tampoc s'està fent, com veurem més endavant. Per tant, el problema per allò ja d'entrada és que ni tan sols estem engegant totes les polítiques que tenim aprovades a nivell legislatiu aquí a Catalunya. I que són, la llei 11/2014 en el seu dia va ser molt extensa, era molt extensa, i va ser molt important i va ser tota una victòria legal a nivell de col·lectiu LGBTI, però la realitat és que 2021, quants anys han passat? 7 anys després, l'únic que tenim, ara parlem de l'àmbit sanitari, són 4 unitats de trànsit a tota Catalunya. Jo crec que una mica és per plantejar ja d'entrada com veiem que d'alguna manera és el que comentava també la doctora Mena Cruz abans. D'alguna manera és com hem de començar a assegurar que el sistema sanitari ja d'entrada, des dels CAPs, des de baix, tingui aquesta perspectiva de gènere i aquesta perspectiva de LGBT. Perquè fins que això no passi, i
òbviament, per aconseguir això és ben important la formació de professionals, doncs, És obligatori. que és obligatòria, gràcies. Llavors, òbviament, després és evident que calen més recursos professionals, que calen més recursos humans, més recursos territorials, perquè no pot ser que tinguéssim 4 unitats a tota Catalunya per tota la gentassa que som en aquest país, i també, òbviament, una cosa que trobo important és incentivar d'alguna manera la col·laboració activa entre diversos agents, entre entitats, entre administracions, entre CAPs, trànsits, etc. Llavors, això volia una mica portar la perspectiva general, no només dels problemes específics que es poden trobar a la unitat de trànsit, que són essencials, però també una mica la perspectiva general de per què estem arribant a aquests problemes específics. Molt d'acord. Molt d'acord. A banda d'això, sí que és veritat que ens estem deixant a tota aquella gent trans que sí que necessita una sèrie de... O sigui, entrar a través de la salut pública i passar per una sèrie d'operacions i modificacions corporals. De tot això també se n'ha de fer càrrec la salut pública. També tenim dret. Les llistes d'espera són horroroses. Hi ha moltes maneres de transitar, com hem dit, volem un model despatologitzador, però sí que és veritat que hi ha gent trans que necessita això. I la gent que ho necessita ho ha de tenir. I no pot ser que s'hagi d'esperar 10 anys per una mastectomia. No pot ser. O 3 o 5. No pot ser. No pot ser. Tot això s'ha d'agilitzar. I això no és una qüestió de trànsit, això és una qüestió de salut pública d'aquest país nostre. Això ho hem de tenir amb una certa rapidesa. Hem arribat al punt que hem creat aquestes dotacions o aquests punts de trànsit a nivell de territori, pocs i amb molt poca dotació, són molt poqueta gent, atenen a moltíssimes persones, cada vegada més, estan creixent exponencialment els seus usuaris i les seves usuàries, i en canvi el seu personal no està creixent. A mi m'agradaria, personalment, anar als serveis de trànsit com m'agradaria anar a qualsevol altre lloc i trobar persones trans que m'atenguessin. Supercontent, m'han atès sempre superbé a totes les unitats de trànsit que he estat, però sí que trobo falta això. Aprofitant una mica el que deia, no? Obren correus un dia a la setmana. Igual podríeu proposar que hi hagués una persona trans que obrís correus, no? No, exacte, sí. Que teniu un dia assignat, perdoneu, que teniu un dia assignat per fer feina administrativa, per dir alguna cosa, no? Però sí que també m'agradaria que no només hi hagués administratius o administratives, sinó que també hi hagués doctors i doctores, infermers i infermeres, que hi hagués tot el personal que m'atén, que hi hagués persones trans. A mi m'agradaria. Com també m'agradaria que hi hagués persones trans quan vaig a comprar el pa o quan vaig a fer qualsevol altra cosa. Però sí que, i sobretot ara és una mica com des de l'administració pública tenen totes les eines a la seva mà i això sí que crec que és una cosa urgent. Posar persones trans, fer polítiques reals, valentes i amb urgència màxima desencallar tot aquest sistema. Hi ha dues qüestions així molt ràpides relacionades amb el que s'ha comentat. Fent referència a la llei, és a dir, 7 anys després, el problema de fons en què ens trobem, no només amb l'article 16, sinó tota la llei, és que no s'ha fet el desplegament reglamentari. I aquest és el problema real amb què es troben les persones del col·lectiu, es troba tota la ciutadania, però també vull dir que hi trobem les administracions públiques. Perquè no és el mateix tenir una llei que està desplegada reglamentàriament i que et digui com has de fer les coses que haver-les de decidir o inventar com les fas. I amb això vull ser molt clar. I després hi ha una altra qüestió, que tampoc és menor. Aquestes unitats que es creen de trànsit, tret de la primera, l'original, d'on han sortit. És a dir, són creades des de dalt per part de l'estructura del Departament de Salut o surten
perquè la demanda ve de baix, no? I això jo crec que també és una qüestió a reflexionar-hi, perquè quan ens parlaven de les mancances, no? Que li falten professionals, doncs potser hi té una mica a veure el fet de que evidentment, quan es va plantejar aquí a Lleida i es va plantejar des de baix la creació d'aquest servei, va costar una mica fins que no els vam convèncer i ho vam veure, però si això ja és algo que ve des de dalt, des de la pròpia estructura del departament, que diu anem a desplegar aquestes unitats i les anem a dotar amb aquest personal, doncs seria una altra cosa. A mi me dona la impressió que les altres unitats sí que han vingut una mica des de dalt, perquè, per exemple, la de Sabadell encara no ha començat i ja té la dotació de metges, infermeres, psicòlegs i de tot, perquè ens ho van dir a la reunió i encara no han començat. Per tant, aquí, no sé, ho hem gestionat malament o... A veure, no sé, jo soc metgessa de família, jo és que clar, hi ha coses que a mi se m'escapen. Jo entenc que si hi ha una llei que s'ha de complir sí o sí, si CatSalut s'ha compromès a hem de ser nosaltres que anem a mendigar, perquè vam anar a mendigar l'altre dia. És que clar, si ens demanen d'un institut o d'un col·le que hi anem, això és que no ho heu de fer vosaltres. Dic, com que no? Tu t'has mirat el que diu CatSalut, diu que hem de fer formació, no només als professionals que estem fent, sinó també a la resta de la societat. Si a mi me demanen i colors pel que sigui, té una demora X perquè tampoc són de persones donant a les xerrades i em demanen i podem anar perquè no hem d'anar. Si és que és part del que hem de fer, per llei. Sí. Però que no està desplegada reglamentàriament i que això ens suposa un problema al final. Bé, seguim endavant. Ara parlaré d'un altre dels aspectes crucials del servei d'atenció a la salut de les persones trans, que té a veure amb la necessitat d'informació i el seguiment que poden rebre les persones trans sobre l'hormonació o les diferents operacions de reassignació de sexe perquè poden passar. Els recursos són limitats, les problemàtiques són moltes, i aquí us volia preguntar quins són els problemes en què es troben les persones trans a l'hora de prendre hormones o d'operar-se. Intentaré ser una mica més breu perquè anem una mica justets de temps. Ja fa molta estona que hem començat i encara queda la meitat del guió. Llavors, agilitzeu una mica. Jo crec que les problemàtiques a l'hora d'hormonar-nos o d'operar-nos a les persones trans són nombroses. I per citar-ne unes quantes, crec que una d'elles se n'ha parlat molt ara, és el desplegament d'hormones per a les dones trans, cosa que és molt problemàtica. Aquests desplegaments de les hormones que prenem constants, en què cada X mesos deixem de tindre disponibles a les farmàcies les hormones que ens prenim i de sobte o bé hem de canviar hormones o bé hem de deixar de prendre-les o hem de cercar alternatives que al cap i a la fi afecten a la nostra salut física i mental. Vull dir, es juga amb les nostres hormones com si fossin cromos que intercanviar quan no és així i ens afecten enormement. Perquè fa les hormones, una altra cosa ben important és la manca d'opcions finançades. Les opcions finançades que tenim les persones trans són ben limitades i no són les millors. Val a dir que les hormones que prenem no són hormones pensades, sobretot les dones trans, no són hormones pensades per a persones trans. És a dir, les hormones que prenem la gent trans són hormones destinades a gent cis. Les meues, per exemple, a nivell personal, són hormones pensades per a dones amb menopausa d'avançada edat que necessiten aquest xut hormonal i jo me'n prenc el doble o el triple perquè acaba tenint les conseqüències sobre el meu cos que vull aconseguir d'alguna manera. Però no són les idònies ni molt menys. I què cal fer per pal·liar això? Una cosa que no està fent ningú enlloc, ni en aquest país ni en cap altre, i és investigació. Investigació sobre els processos d'hormonació de les persones trans i quines són les vies més viables, per la meva redundància,
per anomenar-nos, que realment el que mostrem ara no és ni està pensat per a nosaltres. No m'explicaré més amb les llistes d'espera que ha començat el meu company Gorka abans, perquè són eternes, vull dir, tu t'apuntes a les llistes d'espera de la Seguretat Social per operar-te i si eso de aquí 15 anys pues te llama alguien, si eso, ara amb la pandèmia pues encara més. I una cosa que trobo que és ben important també és relacionat una mica amb aquestes llistes d'espera i amb aquesta manca d'opcions finançades és, moltes de les persones trans sovint ens veiem peses a recórrer a la sanitat privada per a fer-nos aquestes operacions o d'altres cirurgies, etc. I això és un factor limitant molt greu, sobretot limitant a la classe obrera. Si les opcions que estan finançades pel sistema sanitari públic són limitades i a més tenen una llista d'espera horrible i a més no són prou i a més no són les idònies, això al cap i a la fi el que acaba creant és que moltes persones de classe obrera que no es poden permetre accedir a la sanitat privada no puguin accedir a aquestes hormones, no puguin accedir a aquestes operacions i això repercuteix d'alguna manera sobre la seva vida diària. I sobre la seva salut mental, que després parlarem. Es parla molt, de fet, d'hormonació o de les operacions de reassignació de sexe, però molt sovint es deixen de banda altres qüestions com els drets sexuals i reproductius. I jo us volia preguntar justament per això, com afecta això la salut sexual de les persones trans, tots els processos d'hormonació, d'operacions quirúrgiques, etc. A veure, el fet de que ja partint de la base de que una persona trans, per lo que hem dit des del començament, volvemos a lo mismo, per la mirada de la societat opti per canviar-se el seu cos, opti per hormonar-se, pot tenir una sèrie de conseqüències immediates, a vegades en la libido, on porten una sèrie de temps, pot afectar a la seva capacitat reproductiva futura, d'acord? Sempre això s'ha d'informar des del començament. L'alternativa a vegades és, faig una criopreservació d'esperma, faig una criopreservació d'òvulos, però aquí hi ha el gran drama, per mi. Haver d'arribar a fer tot això. Una persona quan neix és perfecta. Però bé, com que estem sempre parlant del mateix, sí que és veritat que lògicament les hormones t'afecten, no sé les hormones que tu biològicament tens al teu cos, doncs te resten a vegades, en el cas de les noies trans, per exemple, que necessiten una medicació per bloquejar la testosterona i després ficar estrògens de fora, sí que a vegades això els afecta a la seva libido, al seu desig sexual. El sexe també està aquí, al cervell, lògicament, però sí que això afecta. Potser arribarà un moment en què no necessitaran prendre aquestes hormones. Jo sempre dic, segurament d'aquí un segle o abans, potser ens miraran a les persones del segle XXI dient, fixa't el que feien amb les persones trans. Que els donaven hormones i els operaven. Doncs probablement. Ara mirem a vegades a l'Àfrica i diem, mira que si treuen el clítoris de les nenes i ens sembla una abominació, doncs ja ho veuré. Perquè clar, el problema no és de les nenes o és de les persones trans, el problema és però sí que, lògicament, té uns efectes que s'han de conèixer. Es pot viure perfectíssimament, però sí que s'han de conèixer. Per mirar-lo d'alguna manera és això, que s'han de conèixer. Vull dir, és obvi que quan una persona comença a prendre hormones té tota una sèrie de canvis físics que apareixen sense que s'hi ha desvet, però per mi la clau és la manca d'informació i d'investigació sobre aquest fet. Vull dir,
Jo com a persona trans, per exemple, quan vaig començar a prendre hormones, doncs, òbviament com tothom, vaig començar a patir una sèrie de canvis físics i òbviament que també van afectar la meva libido, la manera com jo vivia la meva sexualitat, la meva vida sexual, etc. El problema per a mi no és que aquests canvis s'esdevinguin, sinó la manca d'informació que jo he tingut sobre tots aquests canvis. És a dir, crec que davant d'aquests canvis, el fet que t'informo bé i que puguis compartir experiències sobre la teva salut sexual amb d'altra gent és essencial. Perquè la manera com tenim ara mateix les persones trans, i jo crec que el meu company hi estarà d'acord, d'accedir a la informació és preguntar-li a altra gent trans. Vull dir, ningú no ens oferirà aquesta informació sobre com canvia el nostre cos, com canvia la nostra libido, com canvia el nostre desig sexual, etc. Sobretot això, si no és amb aquesta informació col·lectiva. Òbviament, quan parlem de drets sexuals i reproductius, no només ens centrem en el sexe, sinó una cosa que crec essencial també, que és una problemàtica ben greu, sobretot per a les dones trans, és com afrontem el fet de ser víctimes d'assetjament sexual o d'agressions sexuals quan som una dona trans, sobretot. Com s'afronta això? Doncs, òbviament, si ja no tens el DNI canviat, ja ni tan sols pots accedir a cap mena de recurs destinat a dones que han patit violència sexual. I no només això, sinó que pel fet de ser dona trans, molts cops se desacredita aquesta agressió que tu pots haver patit i ja ni tan sols si a les dones en general ja no se mos pren seriosament quan patim una agressió sexual, imagina't encara haver de comentar que ets una persona trans i bueno, que te digan lo que tengan de decir. Òbviament, accedir a qualsevol mena de servei de drets sexuals i reproductius en una persona trans comporta dificultats, reproducció assistida, discriminació completa, serveis de salut dels teus genitals, com podria ser acudir al ginecòleg, acudir a l'uròleg, vull dir, corregis-me si m'equivoco, però tu quan te canvies, per exemple, ets un home trans i et canvies el DNI i el teu DNI ara mateix figura que ets un home, tu ja no pots demanar cita al ginecòleg. I és com, vale, ¿qué hago con mi vagina, senyora? O sea, bueno, coses així. I ja, com comentàvem abans, ja ni te cuento quan són persones migrades que ni tan sols tenen la seva situació regularitzada i que ja ni tan sols tenen l'oportunitat d'accedir a cap mena de reconeixement de la seva identitat ni d'accés a cap mena de servei. En aquest tema, una de les coses bones que tenim a Lleida és que som petits, també tenen les seves avantatges, perquè ens coneixem molt més els metges i els especialistes i podem fer de pont, però clar, no hauria de ser així. Ho podem fer perquè estem a Lleida, ho hem palmat. Ens facilita conèixer-nos personalment entre els professionals. Seguim. Disculpa, no. Jo crec que justament amb aquest tema l'única cosa que ens salvarà d'alguna manera és fer pinya, és fer xarxa. Tant, com deia la Isha, a nivell de persones trans, per donar-nos entre nosaltres mateixos i nosaltres mateixes experiències, no ho sé, compartir, conviure, veure que al final ens passen les coses, durant el procés ens passen coses molt semblants. I si un hi ha passat davant, doncs pot ser que et faciliti una mica aquest camí. I, bueno, no ho sé, una cosa, entre nosaltres mateixos compartir experiències és superimportant, superbàsic. L'accés a la nostra informació és molt bàsic, molt limitat, ens hem de buscar la vida, o sigui, no tenim referents, no tenim absolutament res. O sigui, ens hem de buscar la vida, ens hem d'anar obrint camí i ens hem d'anar espavilant. Per això que no cal que tots passem pel mateix punt i fem la mateixa lluita. La lluita és compartida i entre tots i entre totes segurament farem més forat. I
i servirem més de taca d'oli expansiva. Igual que a nivell personal, a nivell de militància o a nivell de compartir experiències entre nosaltres, entre les persones trans, igualment amb la comunitat mèdica, el mateix. Ser petits vol dir això, moltes vegades és dolent, i moltes vegades és molt dolent, però en aquest cas pots tenir via directa i te poden facilitar molt la cosa. Però això, hem de teixir unes xarxes entre moltes persones perquè ens pugui fer la vida una mica més vivible. Jo, un simple punt que trobo és molt important. En totes aquestes problemàtiques que estem parlant, estem parlant sobretot de les problemàtiques que tenim si no canviem el DNI, si no sé què, si no sé quantos. Crec que totes aquestes problemàtiques segueixen aquesta lògica binària sobre la qual es basa la nostra societat, però és ben important també, sobretot de cara a les generacions futures, començar a tindre en compte les realitats no binàries i com s'intersecciona això amb les problemàtiques que patim en el nostre dia a dia, perquè és això, és obvi que ara com que les persones trans binàries d'alguna manera que fem aquest canvi de gènere completament o parcialment binari, no ens enfrontem exactament a les mateixes problemàtiques a què es poden enfrontar les persones no binàries que ja ni tan sols tenen l'oportunitat de cap manera d'haver reconegut la seva identitat, perquè no existeix això, perquè és il·legal i perquè quan s'ha proposat, com en la darrera proposta de llei trans proposada per Unidos Podem, es tatxa directament perquè és com... això és només. Bé, si us sembla, avancem. Deixem enrere el bloc aquell dedicat a la salut de les persones trans, no hem tocat el salut mental, hi ha un altre dia, si de cas, i ara entrem dins el que serien les infàncies trans, que són les grans oblidades, perquè quan parlem del fet trans tendim a pensar en persones adultes i no pensem en infants que en alguns casos des de petits ja manifesten expressament la voluntat de fer un trànsit de gènere. Per tant, si a les persones trans adultes se'ls vulneren els drets en molts casos, imagineu-vos els drets que es vulneren en un infant. D'entrada, jo us vull preguntar com definiríeu què són les infàncies trans. Jo crec que sí, Estic parlant massa ja. No, però jo crec que si parlem en plural és precisament perquè no hi ha un model d'infància, no? Cada persona farà la seva infància i serà diferent. Jo entenc que és per això que es parla en plural. Les infàncies trans jo les interpreto, és molt diferent cada cas i cada personeta. I nosaltres el que fem quan una personeta comença a dir, a verbalitzar que sent o de l'altre gènere o que no ho veurà, i això se repeteix al temps, sense cap mena de... Moltes vegades són ben petits, comencen a parlar i ja diuen vull calçotets o vull no sé què, o dir-me per aquest nom. Hi ha altres persones que estan més endavant, una miqueta abans de la pubertat, i altres que a la pubertat, i altres que a l'adolescència. Per això penso que cada cas s'ha d'enllà de forma individual, tot i que després fem pinya i tinguem grups de recolzament, que és el que hi ha, per exemple, a Colors. Però és que cada cas és diferent, és que m'extendria tant a explicar els diferents que són. No sé, Hi ha casos que són claríssims, no? Que el nen te diu és que soc una nena, no? O al revés, i és claríssim, no hi ha lloc, no hi ha dubtes. Però sí que és veritat que en l'adolescent, sobretot, hi ha aquesta sensació de que hi ha el dubte a nivell d'orientació sexual, és a dir, tenen aquesta confusió que no saben si ells han pensat que tota la vida
pues, eren lesbianes o eren gais. No? No tenen, quan comencen a tenir les eines del que és el fet trans, se n'adonen que realment han sigut trans tota la vida. No? I això, que a vegades a l'adolescència, que és quan hi ha tots els canvis corporals, etc., és quan és el detonant. No? De dir, pues, és que jo sóc aquesta persona, però ho he sigut sempre. No? Pues és que durant aquest trajecte, com que sempre m'han tractat de nen o de nen a casa i jo he anat fent, pues, no hi ha hagut aquesta percepció real de lo que era cada persona. Per això també una miqueta el tema de les infàncies trans va una mica també per aquí. I que independentment les persones evolucionen i evolucionen durant tota la vida, també des de la primera infantesa més endavant. El que s'ha de fer és deixar fluir, deixar un espai segur, crear un entorn segur, recolzament i sobretot formar al voltant d'aquest infant, que és el que realment necessita formació. Sí, per mi això és la clau. Les personetes trans o que es qüestionen la seva identitat o que no estan d'acord amb com els tracten, clar, són, a banda de ser molt diversos i molt diverses, són completament vulnerables. Estan completament dependents de les persones adultes. Llavors, quan una personeta diu estic molt guapo, diu no, guapo no. Ens estan tota l'estona corregint, ens estan condicionant i coaccionant, estan segrestant el seu gènere. O sigui, les persones adultes no estem preparades, moltes no estem preparades per educar, la majoria no estem preparades per educar, jo crec. Però a damunt no tampoc estem preparades per educar personetes amb diversitats múltiples, en aquest cas diversitats de gènere. Què li passa a una personeta quan és completament dependent d'algú que no l'escolta, que no la veu, que no la sap interpretar, que no arriba a veure allò que li està passant, aquell patiment que té o aquella inconformitat que té, doncs que pateix i pateix moltíssim, i fins que no es fa gran, agafa ella mateixa els seus propis recursos, se converteix en autosuficient i autònoma i pot decidir, doncs les passa carotes. Aquest és el tema. Les personetes trans, amunt, les petitets i petitetes, tenen aquest factor, el factor família. El factor família a vegades va a favor. El factor escola, el factor entorn més proper, a vegades va a favor. I tant de bo li és a favor a tothom. Però a vegades va en contra. Quan va en contra, va molt en contra. I això. No hi ha altra sortida que o esperar que un adult es doni compte del que està passant o vas fent fins que això, fins que et converteixes en autònom, agafes les teves pròpies dinàmiques i traces tu el teu propi camí, però ja de gran. Això és el que tenen afegit per mi les persones. I una cosa que hem de tenir clar és que si una personeta es manifesta i, com diu el Gorka, tot el seu entorn li diu perfecte, tens llibertat, tal, pots fer i viure com vulguis. I sempre me pregunten els pares i les mares, i si d'aquí un temps me diu que... Pues no passa nada, passa algo. És que no passa nada. Vull dir, és que hem de deixar aquesta flexibilitat i aquesta llibertat per explorar el gènere, igual que ens l'hauríem de donar a tots nosaltres. Segurament ja venim amb aquesta situació tan binària que moltes vegades segurament no ens hem permès a nosaltres mateixos explorar possibilitats. Però si ara diu una cosa i d'aquí un temps perquè diu una altra, doncs no passa nada. És que no passa nada. Vull dir, desdramatitzar aquest fet i deixar fluir, si us plau, deixar fluir, aquesta personeta trobarà qui és, serà una mica més gran, tal, o directament quan serà molt més gran. Igual que hi ha criatures que des de ben aviat ho diuen, han vingut a la consulta persones de 50 anys a dir és que ara m'he adonat que probablement jo des de sempre, bueno, deixem fluir si us plau, i no passa absolutament res, tenen llibertat, i si s'eixar-les, doncs s'eixar-les com si t'eixar altres tu en altres coses, és que no passa nada. Bé, queden moltíssimes coses per dir,
t'ho he de dir, però sí que és veritat que el temps va passant ràpid, no? I hauríem de començar a enfilar la recta final. Jo crec que, i lligant amb el que comentava la Cuca, el fet trans, i ara parlava de l'infància trans, però en el fons la diversitat del fet trans és innegable, no? És a dir, sí que hi ha punts de contacte entre trànsits, però cada persona fa el seu camí, i fa tant petites com adultes. I jo crec que el plantejament, no? És que no és un pas de A a B, no? Sinó és un pas de A a cap a on vagi, no? Cap a on vagi. I això, quan es tracta d'infants, doncs encara és molt més clar. En alguns casos hi ha canalla que ho té molt clar, i segurament seguirà aquest camí i el seguirà de per vida. En altres casos, doncs, hi ha canalla que van fer un altre procés i es mouen més en aquesta fluidesa de gènere que ha introduït la Cuca, no? En aquesta exploració del gènere, no? I ja es veurà. De fet, parlem d'infància trans des de fa cosa d'uns 10 anys, només. Abans, quan a un nen li agradava ficar-se vestits de princesa, el que li deien era de maricón, no? I en canvi, doncs, des de fa més o menys 10 anys s'introduït. Que li agrada posar-se vestit, de totes maneres, no vol dir obligatòriament que sigui una persona trans. No, efectivament, però s'ha associat posteriorment... Ni que sigui maricó. Evidentment, ni una cosa ni l'altra. Però sí que s'ha associat, és a dir, en el passat s'associava una cosa, després s'ha associat amb l'altra, i no és una cosa ni l'altra, vull dir, no té res a veure. Bé, han sortit diferents qüestions, ara no hi entrarem, hem parlat de la despatologització, d'aquest model de salut. Bé, sort que tenim aquest servei a Lleida, no? Però sí que és veritat que queda encara molt camí per recórrer, per ampliar. Jo crec que ens hem deixat, i disculpeu-me, perquè m'ho he deixat jo directament, presentar a Colors de Ponent que expliquessin una mica quina és la feina que fan, i jo crec que, explicant Trànsit, ens han fet una fantàstica presentació. Sí que m'agradaria acabar amb vosaltres, explicar una mica la feina que feu, com ajudeu, com recolzeu a les persones no només trans, sinó LGTBI i als seus entorns, i quines serien les principals reivindicacions en les que esteu immerses. Així, de tot més. Hola. Les principals reivindicacions, jo crec que, sobretot en l'àmbit sanitari, ja les hem anat dient, hi ha molts àmbits en els quals s'ha de fer incidència, però jo crec que a grans trets es tractaria d'aportar la perspectiva LGBTI i de gènere a tots els àmbits que calgui, per tant, no ens extendrem amb això perquè hi ha molt a fer. En tot cas, crec que és important també, per a la gent que no ho sàpiga, explicar una mica qui som Colors de Ponent. Colors de Ponent som una associació LGBTI, l'associació LGBTI de Ponent. La nostra seu està ubicada al carrer Lluís Besa número 17, aquí mateix, a darrere del Museu de Lleida. I som una associació que fem un munt de coses i oferim bastants serveis. La funció més bàsica, òbviament, és qualsevol persona que tingui qualsevol mena de dubte, vulgui rebre informació, vulgui rebre ajuda a qualsevol problemàtica, doncs òbviament es pot adreçar a la nostra associació i nosaltres provarem d'assessorar-lo o d'ajudar-lo en allò que puguem. Òbviament tenim també tota una cartera de serveis, doncs tenim molts socis que tenen una assemblea i fem activitats molt sovint, activitats culturals, activitats educatives. Tenim també un equip tècnic dintre de l'associació que fa tota aquesta feina més professional. Amb això vull dir, per exemple, tallers, formacions a sectors professionals, a centres educatius, a institucions, etc. Tenim també un servei d'inserció sociolaboral per a provar d'ajudar aquelles persones LGBTI, en especial incidència les persones trans, que tenen dificultats per a trobar feina. També tenim diversos projectes, un projecte de recuperació de la memòria històrica LGBTI de la ciutat, un projecte
de tallers i atencions individuals al centre penitenciari de Ponent. Bé, tenim diverses qüestions. També tenim una cosa ben important a la qual acudeix molta gent, que són els nostres grups de socialització i de cures. Tenim com una sèrie de grups oberts a tothom, no cal ser soci de l'associació per a acudir a aquests grups destinats a certs col·lectius en específic. Tenim un grup de dones per a dones lesbianes, bis, etc. Tenim un grup trans per a persones trans, tenim un grup de joves destinat a, sobretot, adolescents perquè puguen socialitzar amb gent similar amb ells. Tenim un grup de famílies, que moltes han vingut a dir, i tenim un grup de famílies amb infants trans, amb els quals es reuneixen amb la canalla trans i també comparteixen experiències sobre la diversitat dintre de les seues famílies. Bé, en tot cas, si ens voleu trobar les xarxes, ens trobareu a tot arreu com a Colors de Ponent. Pàgina web no la busqueu perquè ara mateix s'està rehabilitant, per tant no la trobareu, i en tot cas estem sempre oberts. Tenim un local que té uns horaris fixes i tenim un número de telèfon i uns correus als quals podeu contactar amb nosaltres, i poc més. Molt bé. Me falten recursos de tot, claro. Alcalde, dame más dinero. Bé, només per complementar, no? És a dir, Colors de Ponent, l'entitat de referència, Trànsit, el servei en l'àmbit de la salut de referència. Dir-vos que a Lleida, a l'Ajuntament, tenim el SAI, el Servei d'Atenció Integral, i bàsicament el que fem és gestionar tràmits administratius, gestionem canvis de targetes sanitàries o altres tràmits relacionats amb l'administració. També rebem denúncies, és un punt on es poden rebre denúncies, així com informació, i també des de fa uns mesos tenim una psicòloga. Perquè tingueu tot el panorama de com estan distribuïts els serveis a la ciutat, d'acord? I ja, sense més, donar les gràcies a l'Alícia, a la Cuca, a la Xella i al Gorka per haver estat aquesta tarda amb nosaltres. Espero que... Voleu fer alguna pregunta? És que jo ara anava a tancar ja, Pilar, vull dir, m'has fet així. Teniu alguna qüestió, alguna cosa que vulgueu comentar? No la podeu plantejar en qualsevol moment, de totes maneres. Sí, és que tenen una mica de pressa perquè tenen assemblea, que ja van tard, no? I abans... De fet, sí, una associació s'ha d'organitzar. Bé, doncs si us sembla ho deixaríem aquí. Gràcies a totes per haver